Us convidem el proper 8 de juny a acomiadar-nos del curs de Cruïlla Cat, que no vol dir acomiadar-nos de la Cruïlla. Farem una festa i ens ho passarem molt bé. I heu de venir tots i totes perquè serà la bomba. I res, i què passa dia 8? Què passa el dia 8? No sé què passa el dia 8. M'han dit que hi haurà festa. Vine el dia 8 a l'acte de cloenda del curs de Cruïlla Cat. Serà molt divertit. Vine, digues-te teva. Pues vine a la festa de cloenda del Cruïlla Cat, que utilitzarem en català i utilitzarem la llengua i tot per la llengua. Veniu, perquè crec que ens ho passarem molt bé. Està molt bé. És supermaca. Oi? Vine a la festa al nivell de... Vine a conèixer-nos i a celebrar aquest fi de curs perquè segur que t'encantarà. Us convido el dia 8 a venir a l'acte de cloenda del nivell D de català. I realment la conclusió final seria que